Amb aquesta càpsula us volem presentar un nou exercici de memòria, on treballarem sobretot la memòria visual. És important que sapigueu que el nostre cervell té la capacitat d'anar fent noves connexions al llarg de tota la vida. Sí, sí, amb 90 anys també podem fer noves connexions. I aquesta capacitat es coneix amb el nom de neuroplasticitat cerebral. Per aquest motiu us volem motivar a que continueu fent diferents activitats per tal de mantenir el vostre cervell actiu i saludable. A continuació us explico l'exercici de memòria. Per portar-lo a terme necessitarem la col·laboració d'una altra persona, d'un company o companya, i veureu que permet moltes variacions. Així que us ho deixo a la vostra imaginació. En què consisteix l'exercici? Consisteix en escollir a casa una quantitat d'objectes diferents i els posem a sobre una taula. Si volem que sigui més fàcil, menys objectes. Si volem que sigui més difícil, més objectes. En aquest cas jo agafo 5 objectes. Els poso sobre la taula i el que he de fer ara és memoritzar on està posat cada objecte. Una vegada ho tinc memoritzat, marxo de la sala i el meu company o companya decideix moure un, dos o tots els objectes, depenent la dificultat. Quants més movem, més difícil. Torno i quan torno, la tasca consisteix en intentar fer memòria i identificar quins objectes són els que han canviat de posició. Si volem una mica més de dificultat en l'exercici, el que fem és escollir objectes que en aquest cas siguin molt semblants entre si. Per exemple, llibres. I fem el mateix. Posem els llibres en una disposició espacial sobre la taula. Ens parem una estona a memoritzar quin llibre està a cada lloc i el nostre company o companya, quan nosaltres marxem de l'habitació, decideix canviar dos llibres. La nostra tasca al tornar a entrar és intentar fer memòria i identificar quins són els llibres que s'han canviat. Si encara volem més dificultat, el que podem fer és escollir una estanteria, per exemple, on hi hagi molts objectes, alguns molt diferents, d'altres molt semblants. I fem el mateix. Memoritzem tots els objectes que hi ha, sortim de l'estança, el company o companya mou uns quants objectes i quan nosaltres tornem hem d'intentar identificar aquells objectes que s'han canviat de lloc. I si encara ho volem complicar més, sempre ho podem fer amb tot una estança, amb tots els objectes d'una estança. Com veieu, és una activitat que permet moltes variacions. Així que us animem a que ho porteu a terme. Som-hi!